Hola, servins i servines. Ens tornem a deixar a tots vosaltres en aquests moments tan complicats per la Covid-19. Segons les darreres dades de les autoritats sanitàries, tenim en aquests moments 25 casos positius al nostre municipi i uns altres 60 de possibles. El nostre més sentit condol a les famílies que han perdut un familiar per la Covid-19. Segons les dades que hem pogut recopilar, 4 persones de Cervera han perdut la vida per la malaltia, des de les quals estaven en residències d'altres poblacions. A la paella hem anat canviant moltíssim la forma de treballar durant aquests dies de pandèmia. Hem anat fent reunions telemàtiques, comitès d'emergència, juntes de govern i reunions amb tots els regidors. Tenim la intenció durant aquest mes d'abril també de realitzar el primer ple de forma telemàtica. Fem atenció únicament telefònica cada dia de 8 a 14 hores, mesura que es prolongarà com a mínim durant 2 setmanes més. A part, es realitzen els serveis essencials de desinfecció, neteja, manteniment, suport a CAP i residències i també suport a persones grans i vulnerables, en col·laboració amb les iniciatives privades i de diversos col·lectius del municipi. La feina del personal tècnic i administratiu es va desenvolupant amb teletreball, amb la intenció de respondre a la ciutadania i no endarrerir els nostres pagaments a proveïdors. També s'han anat cancel·lant les diverses activitats que es realitzen a Cervera i es treballa amb la possibilitat de reprogramar-les en altres dates d'aquest 2020 o ja posposar-les per l'any que ve. Per la seva part, la policia local treballa al costat dels Mossos d'Esquadra per fer complir les obligacions d'aquest estat de confinament. Només em queda agrair a tothom que porta el seu ganet d'esforç amb aquesta lluita, des del personal sanitari i assistencial fins al voluntariat, passant per tot el personal de la PAIA i de les altres administracions. I també a tota la ciutadania cerveïna, que està complint el confinament i seguint les obligacions i les recomanacions sanitàries. També donar-vos un missatge de que no ens sortirem. I finalment, tornar-vos a recordar el més important: per poc que pugueu, quedeu-vos a casa. Gent de Cervera, no voldria afegir res més als missatges que els meus companys de consistori han fet sobre les mesures que actualment estem aplicant. Són mesures per fer més portadora aquesta situació de crisi mundial per la qual estem passant. Només vull destacar al respecte la voluntat de tothom per fer una bona col·laboració per optimitzar la resposta. Sí que vull fer una valoració del que estem vivint a nivell individual i de com això ens pot servir per sortir més enfortits de la crisi. Actualment vivim aïllats a casa nostra, però curiosament ens sentim més propers els uns dels altres. Tant de bo aquest sentiment de pertinença perduri quan acabi la crisi. També actualment estem pensant molt en nosaltres, en trobar alguna manera per no contagiar-nos, però curiosament i a la vegada estem pensant en els altres per veure què podem fer per no contagiar-los. Tant de bo continuem pensant així quan acabi la crisi. Segurament farem tots plegats plans de futur per evitar les conseqüències de tot plegat. Però ens en sortirem molt millor si el sentiment de pertinença a la comunitat i el sentiment de voluntat d'ajudar els altres que estem vivint aquests dies perduren a la sortida de la crisi. I ben segur que la paeria estarà al vostre costat. Per acabar, voldria agrair a totes les persones que estan prestant serveis essencials, sanitaris, socials, de seguretat i qualsevol altre servei públic. Els voldria agrair la seva impagable professionalitat. Gràcies, veïns i veïnes de Cervera. Una setmana de confinament i, malgrat els resultats positius, cal no baixar la guàrdia i seguir extremant precaucions, respectant la distància de seguretat, la higiene, l'ús de mascareta i guants i la mesura més efectiva per evitar contactes, organitzar-se de tal manera perquè les sortides de casa siguin les mínimes i estrictament necessàries. Informar-vos que des de la darrera videocomunicació, el 4 d'abril, hem continuat treballant per donar solució a l'atenció que requerien les dues residències de gent gran, mantenint la protecció dels treballadors i treballadores municipals i fent possible la continuïtat dels serveis i tràmits administratius. Tot això gràcies a la incorporació intensiva de tecnologia. Recentment hem pogut comunicar telemàticament les residències de Cervera,
de manera que residents i familiars poden establir un contacte segur a través de videoconferència. L'Oficina d'Atenció al Ciutadà continuarà fent atenció telefònica almenys fins al 24 d'abril. Educació, aquest dimarts, reprèn les classes de forma telemàtica. A Cervera, els instituts estan preparats per fer front a aquesta situació, donat que fa temps que els alumnes treballen amb portàtils i poden fer els treballs des de casa. Des de la Paeria s'ha informat a través dels canals oficials de comunicació tips de seguretat per compartir la wifi de casa teva amb un veí que ho necessiti de forma segura. Recordar que el telèfon d'atenció a les dones que es troben en situació de violència masclista és el 900 900 120, i que aquesta atenció és 24 hores. Finalment, fa un reconeixement especial a la tasca dels serveis sanitaris del CAP, als equips de geriatria de les dues residències i als cossos de policia per la seva lluita en la contenció d'aquesta epidèmia. Hola a tothom. Des del grup municipal de la CUP de Cervera, davant d'aquesta situació d'emergència sanitària que ens està fent viure dies de moltes incerteses i pors i està a flor de pell, nosaltres com a grup municipal, des del primer dia que va esclatar la crisi del Covid-19, que ens hem posat al costat i a disposició de l'equip de govern. Hem participat de totes les reunions a les quals se'ns ha convocat telemàticament, i a totes aquestes reunions hem aportat propostes de mesures tant a curt com a mig termini per tal de fer front a aquesta crisi. Algunes d'aquestes mesures han estat escoltades i recollides, però creiem que és el propi equip de govern qui ha d'anar explicant les mesures i accions que s'estan duent a terme, i que ara no és moment ni de retrets ni de partidismes. És per això que aprofitem aquest espai que se'ns cedeix per dirigir-nos a tots vosaltres i donar les gràcies a la gent de Cervera. Gràcies als que us quedeu a casa, al personal sanitari i farmacèutic, als que oferiu serveis bàsics, als que cuideu dels més vulnerables, als autònoms i empreses que esteu fent mans i mànigues per fer front a aquesta situació, al personal de la Paeria per estar alerta i per també estar fent front a aquesta situació, a les associacions, al CAU, al Conservatori, a les escoles, per mantenir l'activitat dels més petits, als comerciants que heu hagut de tancar i als comerciants que seguiu oberts oferint producte bàsic, que realment esteu desenvolupant una tasca de servei públic. En definitiva, gràcies, Cervera. No voldríem acabar aquest comunicat sense abans compartir amb tots vosaltres un sentiment i un missatge d'esperança, que realment és el que sentim nosaltres, no? I és que si seguim units amb responsabilitat i solidaritat, més tard o més d'hora ens en sortirem. Ens en sortirem i tornarem a omplir les places i carrers de Cervera de cultura, de festa, d'esport, de comerç. En definitiva, tornarem a omplir les places i carrers de Cervera de vida. És per això que molts ànims, salut, i ens veiem ben aviat. Hola a tothom, des del confinament. Seré molt breu, només comentar tres cosetes. La primera, agrair el treball de tots els que venen per la nostra seguretat i el benestar, i també pels que fan possible que no ens falti de res. En segon lloc, el nostre suport a totes les famílies que han patit o pateixen la malaltia. En aquest sentit, el nostre condol per les que han patit la d'una pèrdua, i molts ànims pels que l'estan superant en aquests moments. Finalment, per acabar, som conscients que aquesta pandèmia portarà canvis socials i econòmics, i que tots junts haurem d'encarar per tornar a la normalitat que hi havia abans. Si ens mantenim units, ho superarem. Ànims, sempre amb vosaltres. Benvolguts cerverines i cerverins. Avui, com molts de vosaltres ja sabeu, s'ha obert la possibilitat de tornar a reprendre molta part de l'activitat laboral. En primer lloc, dir-vos que el primer a tenir en compte és la vostra salut, i per tant que us protegiu tant com pugueu de possibles contagis. Una altra cosa per prevenir és tenir epis adients a la vostra activitat i respectar les distàncies entre les persones. Poc a poc es va veient el final del túnel. Desitjo que tota aquesta situació tan surrealista acabi el més aviat possible i puguem reprendre les nostres vides, així com activitats culturals, esportives i lleure en general. Fa 3 mesos, si ens haguessin deixat entreveure tota la situació,
no ho haguéssim cregut, però ara és hora de guanyar-la. Tots els meus respectes als serveis sanitaris de tot el país. Només dic que, junts i convençuts, ja gairebé li tenim el peu al coll, el Covid-19. Endavant i força!